Hola, amics i amigues! Jo sóc la Lídia i seré la vostra professora de teatre musical. Jo sóc el Pepe i també seré el vostre professor de teatre musical. I jo sóc l'Eric i estaré amb vosaltres al Mil Notes. Durant aquestes setmanes prepararem l'espectacle de... Mary Poppins! Utilitzant diferents tallers així com teatre, I expressió corporal. I cant! supercalifragilisticoespialidoso. Uau! Això també vol dir que assajarem... I representarem Aladín, Aladín. el musical d'Aladín. No hay un genio tan genial. Ei, mira, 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 quants nens i quantes nenes! Sou vosaltres que vindreu al casal d'estiu? Sí, segur que són ells, els que vindran a fer tallers de manualitats, Tallers de teatre, tallers de cuina... jocs d'aigua. Para, que també ens hem oblidat de dir que vindran a fer tallers de ball. Però sobretot, ajudar-nos a buscar el tresor. Us esperem, la pirata Mariona, I el pirat Alejandro.